A nosaltres, el 25 de gener, ja vam estar de guàrdia i ja ens en van demanar moltes. En aquell moment, especialment, eren gent de la Xina, que llavors el que fan és comprar-los i enviar-los al seu país. Després hi va haver-hi un temps que hi havia gent d'aquí que ens en demanava alguna, que estava preocupat, però és clar, des de que hi ha hagut a Itàlia, des d'aquest cap de setmana, ara hi ha molta més gent. El que passa que els magatzems que en fan han trencat els estocs perquè no en tenen de tanta gent que en vol. Vull dir, n'estan produint però no donen l'abast. Va ser la mateixa. Llavors, en aquell moment va ser en l'Amèrica del Sud, però esclar, com que hi ha tant de moviment d'un cantó a l'altre, era molt fàcil que gent d'aquí anés cap allà i gent d'allà vingués cap aquí. I llavors molt ràpidament es propaguen aquestes malalties. Sobretot afecten la gent, com en la grip A, gent que tenien patologies. En aquell moment era de gent, més aviat era jove, en canvi en aquest és gent gran i amb patologies. Sí, pues, des de que es va començar a parlar de que a la Xina pues, aquesta infecció del virus anava endavant. Deu fer un mes aproximadament. No, els demanem a empreses catalanes, sí. I també en el majorista de medicaments de, que tenim aquí. N'hi ha 3 o 4 i ningú en té. Home, tu respires, però si hi hagués alguna porqueria, algun microbi, quedaria a la mascareta. Des d'Itàlia, diguéssim, perquè abans te demanaven, però sobretot eren xinesos que et demanaven mascaretes per enviar al seu país. Però hi ha algun d'aquí que estava refredat, bueno, les de sempre, diguéssim, no? Però ara, des de que ha començat a Itàlia, ja ha estat una bogeria. Tothom demanant mascaretes. Bueno, bàsicament per evitar tu contagiar els altres i també una miqueta per protegir-te, perquè aquestes mascaretes tenen un filtre, són nanofiltros, que impedeixen l'entrada no només de la pols, sinó també dels virus. Aquestes mascaretes que són més senzilles van entre 2-3 euros, vaja. I aquestes que són més completes, que tenen el respiradero aquest, la botona aquest, uns 5 euros, 6 euros, depèn, perquè ara últimament trobes el que trobes. Clar, enfront a aquest virus no tenim cap mena no estem preparats, no estem immunitzats, no? O sigui, d'alguna manera és més fàcil que l'agafis, sobretot, no sé, protegir-te i augmentar les defenses.